Aquest curs estem fent un projecte sobre la Frida Kahlo. Les ales seran un símbol important per a ella. Simbolitzaven la llibertat. La Frida Kahlo va néixer a Mèxic el 6 de juliol del 1907. Vivia amb la seva família a la Casa Azul. Es diu així perquè és d'aquest color. Quan era petita va patir una malaltia molt greu i va estar molt de temps sense poder moure's bé. Quan va créixer va començar a estudiar medicina. Un dia, quan tenia 18 anys, va patir un accident i va estar molt de temps al llit de l'hospital. Durant aquest temps pensava que mai més podria ser lliure i estava molt trista. Van passar els dies i va decidir canviar d'actitud. Després d'un temps va començar a pintar a l'hospital. Gràcies als seus dibuixos es sentia lliure. Els pintava ella mateixa molt ocells i animals. Després d'uns anys malalta, als 34 anys, la van operar i va perdre una cama. Va continuar pintant per sentir-se feliç. Es va casar però no va poder tenir fills. Continuava pintant les seves pors i el dolor que sentia això a continuar en la seva vida. Al final de la seva vida anava a les seves exposicions en l'ambulància. Finalment, als 47 anys, va morir. Per totes les coses que va patir la Frida, la seva vida és un exemple de superació. Veus per què us vull si tinc ales per volar? És una frase important que deia la Frida Kahlo. Vol dir que pots ser lliure si ho desitges de tot cor.